Hola, som els alumnes de l'Institut Josep Tapiró i també els locutors de la ràdio de l'Institut. Del nostre institut n'han sorgit 2 programes de ràdio, Sense filtres i Els nanos del sud. Si voleu saber com s'han fet i tot el procediment abans de posar-se davant dels micros, estigueu atents. Primer, cal definir quin tipus de programa voleu fer, què explicareu i quant durarà. En el nostre cas, vam decidir fer 2 programes magazins i que cada capítol tractés una temàtica diferent. A mi m'agrada més Els nanos del sud. Què us sembla? I sense filtres? Sí. Per escollir els noms vam fer una pluja d'idees i entre tots vam triar les seccions i les sintonies. Què us sembla aquesta cançó? Tothom sap que la ràdio s'emet des d'un estudi, però sovint no veu la feina que hi ha al darrere. Cada setmana, la nostra classe es converteix en una petita redacció. Primer repartim qui fa les seccions de cada programa perquè volem que tothom faci de tot. Entre tots, debatem sobre el tema proposat i posem en comú les nostres opinions. Estructurem en una escaleta els continguts i la durada de totes les seccions. Fem recerca i ens documentem buscant informació per internet i cadascú redacta la seva part de guió. Nosaltres fem el guió en línia en un document compartit. Així tots podem anar consultant la informació dels companys. I si algú té algun dubte, ho diu en veu alta i entre tots l'ajudem. Quan ja tenim el guió, toca tancar-se a l'estudi. O en aquest cas, muntar-lo. Nosaltres tenim un petit estudi a l'institut, que es pot transportar en aquestes maletes. Hi ha molts cables i botons, però tampoc és tan complicat com sembla. Primer cal connectar els micros i els auriculars a la taula de so. Cadascun d'aquests canals va associat a un micròfon o a l'ordinador i des d'aquí es controla el volum de l'enregistrament. Des de la taula també hem de fer sortir el so i fer-lo entrar a l'ordinador. Enregistrem amb un programa d'edició de so i després, si cal, editem allò que es pot millorar. I ara sí, entra a sintonia. Això és Sense filtres, un espai produït per alumnes de quart B de l'Institut Josep Tapiró de Reus. Hola, com va tot? Soc Yusra i avui ens trobem amb el quart i... Hem tractat temàtiques com l'avortament, l'autoestima, la religió, l'amor romàntic o el canvi que ha experimentat la societat. Bon dia, avui us diré alguns exemples sobre el mite de l'amor romàntic. La mitja taronja, l'amor a primera vista i la princesa que és salvada pel seu príncep. I hem entrevistat periodistes, activistes, psicòlogues, filòsofs. Evidentment tots som diferents i en la diferència aquesta rau la nostra riquesa, la riquesa de la humanitat. Tenim un convidat per programa i les seccions giren al voltant de cada tema. Fem debats, aportem dades, recomanem sèries, música o llibres. Però el que més ens agrada és sortir a fer enquestes entre els companys de l'institut. Una vegada acabat el programa toca penjar-lo perquè el pugueu escoltar a la xarxa. Vam decidir que penjaríem els capítols a iVoox i a Spotify i vam obrir comptes a Instagram on expliquem com preparem o enregistrem el programa. A més, els programes també es poden recuperar a la web de l'Institut. Fins aquí ha arribat el programa d'avui. Gràcies a tots per participar. Esperem que us hagi agradat. No oblideu seguir-nos al nostre Instagram, on podeu enviar-nos la vostra resposta. Fins aviat. Adeu! Això ha sigut tot.